El DAU és un festival de jocs. És una proposta de l'Ajuntament de Barcelona, a través de l'Institut de Cultura, per oferir a les famílies de Barcelona que els que juguen, juguin més, i els que no tenen el joc incorporat a la seva vida quotidiana, que ho facin. Perquè jugar és una bona pràctica cultural, és una bona pràctica familiar i social. Sobretot el DAU són 200 taules posades a mida de la gent que vol jugar, vol aprendre a jugar o vol saber més coses dels jocs. És important que a Barcelona hi hagi un festival com el DAU perquè volem que Barcelona també sigui una ciutat jugadora. Volem que els habitants, les famílies de Barcelona incorporin el joc a la seva vida quotidiana. És més, volem que el joc formi part de la vida de la ciutat. Per alguns, jugar és un repte intel·lectual, per altres és riure, pels altres és imaginar, pels altres és passar una estona i prou, pels altres és reviure una aventura complicada o no. Jugar és totes aquestes coses. I, per tant, l'interès de trobar-ho tot junt a Fabra 4, dels espais on es fa el DAU, és que pots triar exactament quin és el joc que a tu t'agrada. Tothom que vulgui jugar, que vingui, que trobarà la seva taula.